des de la proclamació fins a cremar, les sensacions, els records i les vivències anen acumulant-se en aquest calaix sense fons que és el cor. Perquè res acaba amb la crema quan el foc, fent complir la tradició, reduïs a cendres el símbol màxim de la festa i tot, absolutament tot, es fa eternitat. A partir d'aquest moment, qualsevol música, l'esclafí perdut d'un masclet o l'escandalós soroll d'una festa i d'una traca, reobri el calaix de records i tornes a reviure una i altra vegada el nomenament, la proclamació, la presentació, els sorollosos passacarrers, la cabalgata del ninot, la crida, l'exposició del ninot, el cansament acumulat, el foc, el fred, la calor, el flaire de la pólvora, l'ofrena de flors. Amb la crema, l'ingeni, la sàtira i per damunt de tot, aquesta alegria col·lectiva que s'apodera de tothom i és que és patrimoni, patrimoni exclusiu de la festa fallera, s'enlaira cap al cel en forma d'espum. I en arribar la primavera, eixe vent tan marcer les torna de nou per a recordar-nos que ja estan ací. De nou, les falles. Que s'acaba l'hivern, que cal eixir del niu i tornar a omplir de soroll i colorit carrers i places. I reviure les paraules que ens va deixar escrites Soler Gestruc. Març en terres valencianes, sota un blau intens i fi, anuncia de bon matí la festa un vol de campanes. Senyores i senyors, un any més, amb tots vostès, de nou ací, la festa de les festes, la festa de les falles. Thank you.